El DOT també treballa les intel·ligències múltiples. El treball d'intel·ligències múltiples vol dir com aprenem i de quina manera som més eficaços en el nostre aprenentatge. Hi ha alumnes que treballen més bé des d'una intel·ligència, per exemple, musical o rítmica. Hi ha alumnes que treballen molt millor amb una intel·ligència especial. Hi ha alumnes des d'una intel·ligència lingüística. Doncs des del DOT donem estratègies per saber, una, identificar de quina manera aprenc jo millor, i l'altra, com el mestre, com la professora, pot incidir millor perquè aquesta intel·ligència tingui més eficàcia.